Turisme actiu de mar i muntanya especialitzat amb l'oferta esportiva per al públic familiar, Terres del Mestral, l'Outdoor Park de la Costa Daurada. Aquest ha estat l'escenari escollit pels diversos agents públics i privats del territori de la Midit que han participat en el projecte per redefinir cap on ha de caminar el model turístic de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Tivissa i Pratdip. No es tracta d'un model que vulgui competir amb Salou i Cambrils a nivell d'infraestructures esportives. Es planteja com una estratègia adreçada a grups col·lectius i clubs molt especialitzada al públic familiar esportiu i vacacional cultural. Es tractaria d'oferir activitats esportives a la natura, a mar i muntanya, amb l'especialització de les empreses i els establiments hotelers i les infraestructures d'acollida, centres BTT i trail running, estació nàutica, Via Verda, entre d'altres. I com a motivacions més secundàries, però també molt presents, la platja, la gastronomia o la cultura. Turisme actiu, de turisme esportiu, però no per a professionals, és a dir, no ser una destinació de turisme esportiu professional, però sí de turisme actiu, ja que doncs, tenim diferents recursos, com poden ser els esports nàutics, el senderisme, la bicicleta, etc. Llavors, el model que s'ha triat és aquest, enfocat cap al turisme actiu, familiar també, i tenint en compte doncs, el mar, la muntanya, i la possibilitat d'incorporar doncs, el producte local i la gastronomia. Té com a avantatges diguem, doncs, que ja tenim una sèrie de recursos al territori que es poden utilitzar, que a més no hi ha una competència específica cap a aquest tipus de turisme i que doncs, és un turisme que a més aporta qualitat, és sostenible i a part també incrementa la despesa de les persones que ens visiten. És un model que s'adapta als tres municipis i que actualment no té competència a nivell de Catalunya, segons va explicar David Esteller de Turislab, l'empresa encarregada d'aquest projecte. A partir d'ara, el pròxim pas és començar a treballar per fer efectiu aquest model al territori. A partir del consens és una mica doncs, què és el que necessitem adaptar o bé instaurar dins el territori per a poder doncs, oferir aquest tipus de serveis. Tenint en compte el que ja tenim existent, és a dir, com si n'hem de fer alguna adaptació en concret o bé si hem de reestructurar alguns serveis o crear-ne de nous. Llavors, això també s'ha de fer de la mà del sector privat, perquè el sector privat també ha de poder oferir els seus serveis i ha de ser una part important i activa d'aquest turisme, és a dir, ha d'oferir els seus serveis i, per tant, hem d'incrementar la despesa, però això s'ha de fer a través del sector privat. I llavors també formarà part doncs, aquest grup de treball en què començarem ja el dia 26 a l'hora de definir quins projectes són estratègics, prioritzar-los i començar-los a treballar. Per tal de visualitzar aquest tipus de model d'outdoor park, s'ha posat d'exemple el model turístic desenvolupat al Lago di Garda, al nord d'Itàlia.